En aquest nou vídeo que avui us presento analitzarem el tema del restabliment de l'autonomia a Catalunya, després de la mort de Franco i amb l'arribada de la democràcia a Espanya. I mireu, per fer-ho he dividit el tema en 3 apartats. El primer serà la transició a Catalunya, un cop mort Franco, què passa des de l'any 1975 fins a l'any 1977. En el segon apartat parlarem de la formació d'un govern de la Generalitat provisional que anirà de l'any 1977 fins a l'any 1980. I en aquest apartat parlarem d'un aspecte importantíssim que és l'elaboració de l'Estatut de Catalunya de l'any 1979. I finalment, en el tercer apartat, parlarem de la Generalitat restablerta, la Generalitat que apareixerà a partir de l'any 1980 quan tinguem a Catalunya les primeres eleccions democràtiques al Parlament de Catalunya, i fins al 2021. Val? Doncs vinga, comencem. La mort del general Franco el 20 de novembre de l'any 1975 i el nomenament del príncep Joan Carles com a nou rei d'Espanya van representar l'inici d'una nova etapa històrica no només per Espanya, sinó també per Catalunya. Un període de transició, de canvi, que va portar i que va acabar amb la restauració de la democràcia i l'autonomia política per Catalunya. Un procés en el qual van ser molt importants la pressió dels moviments socials, com ara veurem. Mireu, Catalunya i el que els franquistes sempre havien anomenat el problema català, doncs va tenir una especial importància a partir del mes de novembre de l'any 1975 amb la mort del dictador. El govern de Carlos Arias Navarro va oferir el que va anomenar, i fixeu-vos bé en el nom, un régimen administrativo especial para las 4 provincias catalanas. Això estava inspirat, o havia inspirat, Joan Antoni Samaranch. Per als que no ho sapigueu, doncs va ser un català, falangista, que uns anys després va ser president del Comitè Olímpic Internacional, el COI, i va tenir un paper molt important portant els Jocs Olímpics a Barcelona l'any 1992. Bé, doncs, tornem a reprendre, hem enrotllat amb en Samaranch, doncs tornem a reprendre en aquesta idea d'Arias Navarro que el que pretenia era arribar com a màxim a que Catalunya fos una mancomunitat de diputacions. Recordeu que en un tema anterior havíem parlat de la mancomunitat de Catalunya. Però, clar, la demanda dels catalans, la demanda del poble, no era aquesta. La demanda popular era la d'un estatut d'autonomia per Catalunya. En aquest context, en aquesta situació, doncs es va formar el mes de desembre de l'any 1975 el Consell de Forces Polítiques de Catalunya. Doncs un organisme, una institució que plegava, que reunia la majoria de partits polítics catalans, que tenien interès per preparar la transició cap a la democràcia. Aquestes forces antifranquistes, doncs van promoure tota una sèrie de mobilitzacions populars. Populars, recordeu-vos, doncs vol dir la gent del poble, els ciutadans, nosaltres. Així que els dies 1 i 8 de febrer de l'any 1976 doncs van haver-hi tot un seguit de grans manifestacions a Barcelona que van ser durament reprimides pel règim franquista. Recordeu que encara mort Franco, però encara estava vigent el franquisme. Doncs en aquestes manifestacions es demanava l'amnistia dels presos. L'amnistia vol dir el perdó, sortir de la presó. I això, doncs, recordeu que ja us ho havia explicat també en el vídeo dedicat a la primera etapa de la transició. El 21 de maig de l'any 1976, els contactes entre l'oposició democràtica espanyola i els representants de l'Assemblea de Catalunya i el Consell de Forces Polítiques de Catalunya
doncs havien donat com a fruit, com a resultat, el reconeixement de les demandes catalanes de restablir provisionalment l'Estatut de l'any 1932 i formar un govern de la Generalitat. L'11 de setembre de 1976, el dia de la Diada, doncs un gran nombre de catalans van reunir-se, van concentrar-se a Sant Boi de Llobregat, la ciutat on és enterrat Rafael de Casanova, per demanar, per reivindicar el restabliment de la Generalitat. Aquella gent que es manifestava cridava llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Mireu, us faig un parèntesis per recordar-vos qui era Rafael de Casanova. Doncs recordeu que era el conseller en cap de Barcelona durant la Guerra de Successió i la derrota catalana de l'11 de setembre de l'any 1714. Mentrestant, a Madrid, el rei, Joan Carles I, cessava, feia fora, el president del govern, Carlos Arias Navarro, l'1 de juliol de 1976 i nomenava el dia 3 de juliol com a president del govern a Adolfo Suárez, qui dirigiria el procés de transició convocant eleccions generals el 15 de juny de 1977, com ja hem vist també en el vídeo anterior dedicat a la transició espanyola. Bé, en aquelles primeres eleccions democràtiques de 1977, a Catalunya van triomfar els partits polítics que incluïen en els seus programes aquestes reivindicacions, aquestes que us he dit de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Després d'aquestes eleccions, amb el resultat que hi va haver, doncs el 25 de juny de 1977 es van reunir els diputats i senadors catalans, que van constituir, van formar el que es coneix amb el nom de l'Assemblea de Parlamentaris Catalans, per exigir doncs, la recuperació de l'autonomia política, o sigui, la restauració de la Generalitat i la derogació, o sigui, l'abolició, la supressió, l'eliminació, com li vulgueu dir, de la llei que abolia l'Estatut de 1932. O sigui, dit d'una altra manera, volien recuperar l'Estatut del 32. També volien el retorn del president Josep Tarradellas, que era a l'exili, i la formació d'un govern català provisional. Començava aleshores el que s'ha anomenat l'Operació Tarradellas. El president Suárez va reconèixer la legitimitat històrica del president Tarradellas, a qui va cridar a Madrid el 28 de juny d'aquell any 1977 i amb qui van negociar el restabliment de la Generalitat, al marge per això de l'Assemblea de Parlamentaris i sense la recuperació de l'Estatut de 1932. Mireu, aquell any Josep Tarradellas feia 23 anys que presidia la Generalitat, però aquest càrrec l'exercia des de l'exili a França, on vivia. Havia estat escollit president l'any 1954, després de prendre el relleu al pobre i desconegut, perquè no s'estudia prou, la figura del president de la Generalitat, Josep Irla. A Madrid, Josep Tarradellas va negociar personalment amb Adolfo Suárez el restabliment de la Generalitat de Catalunya. Els acords van arribar el dia 2 de juliol d'aquell any 1977. Va ser una trobada difícil, en la que el president espanyol, Adolfo Suárez, li va confessar al president català, fixeu-vos bé què li va confessar, li va dir que era més difícil a Espanya reconèixer la Generalitat i a Tarradellas com a president que no pas legalitzar el Partit Comunista d'Espanya. L'11 de setembre de l'any 1977, una altra vegada la Diada, coneguda aquesta com la Diada del milió de persones,
doncs una gran multitud de gent va prendre el Passeig de Gràcia a Barcelona, en aquesta gran manifestació, i el 29 de setembre un reial decret restaurava la Generalitat i reconeixia com a president a Josep Tarradellas. El president va tornar a Catalunya el 23 d'octubre de 1977, quan centenars de persones s'aplegaven a la plaça Sant Jaume de Barcelona i on van escoltar una històrica frase que va pronunciar el president, que va dir: «Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí». I la va dir des del balcó de la Generalitat. Així que al desembre de 1977 es va formar el primer govern de la Generalitat provisional amb representació de totes les forces polítiques parlamentàries, amb una única excepció, la d'Aliança Popular, que era el partit que s'oposava, estava en contra de l'autonomia de Catalunya. Aquesta Aliança Popular era el partit fundat per l'exfalangista Manuel Fraga Iribarne, que després es va convertir en el Partido Popular. Bé, aquí faig un parèntesis perquè no us ho he escrit en l'esquema, però us ho explico, doncs que poc després va arribar també l'autonomia per al País Basc, el 6 de gener de 1978, amb la formació del que es va dir el Consell General Basc. I al mes de març, la Xunta Provisional de Galícia. Així que ja veieu que les tres nacionalitats històriques posaven les bases de les seves autonomies, que van completar o que van acabar amb l'aprovació dels seus estatuts d'autonomia. Així, doncs, va quedar configurat un nou model d'estat que es va anomenar l'Estat de les Autonomies. A més de les tres nacionalitats històriques, doncs, més endavant es van constituir les 14 comunitats autònomes regulades pels seus estatuts d'autonomia, etc. Bueno, faig un parèntesis. Què vol dir nacionalitat històrica o comunitat històrica? Doncs mireu, són aquelles regions, Catalunya, el País Basc i Galícia, que ja tenien un govern autònom abans de la Guerra Civil, o sigui, durant la Segona República. Bé, i anem ara amb la gran tasca d'aquesta Generalitat Provisional, que va ser l'Estatut de Sau, l'Estatut d'Autonomia. Però primer de tot, què és un estatut? Doncs mireu, és el conjunt de lleis més importants d'una comunitat autònoma. Doncs mireu, la Constitució espanyola, que havia estat aprovada en referèndum el 6 de desembre de l'any 1978, proclamava la unitat indissoluble de la nació espanyola, però alhora reconeixia també el dret a autogovernar-se a les nacionalidades i regiones. Doncs en aquest context va néixer la Generalitat i l'Estatut. Doncs mireu, l'Assemblea de Parlamentaris Catalans va nomenar una comissió, un grup de 20 diputats catalans per redactar l'Estatut. Es van reunir al Parador de Sau, a la comarca d'Osona, prop de Vic i del Pantà de Sau, d'aquí ve el seu nom. Aquell text que van escriure aquests 20 diputats, aquell estatut, va ser aprovat amb un gran consens de l'Assemblea de Parlamentaris el 16 de desembre de 1978. Al març de l'any següent, l'Estatut era presentat en el Congreso de los Diputados, a Madrid, per la seva aprovació. Però la tramitació de l'Estatut i la negociació amb el govern de la UCD, d'Adolfo Suárez, va allargar-se fins al mes de desembre. I, a més, penseu que l'Estatut va ser molt retallat. Bé, finalment va ser sancionat, o sigui, vol dir aprovat, per les Corts, per les Cortes Espanyoles, al desembre de 1979, amb un vot en contra i 2 abstencions. Abans, però, el 15 d'octubre de 1979, l'Estatut va ser aprovat en referèndum
pel poble de Catalunya i el sí va guanyar clarament amb el 88,1% dels vots. Recordeu que un referèndum és una consulta popular, una consulta que se li fa a la població i la gent quan va votar vota sí o no. Al gener de 1980 entrava finalment en vigor l'Estatut d'Autonomia. Doncs la recuperació política de Catalunya després de la dictadura ja era un fet, ja era una realitat. Catalunya recuperava una estructura política de la qual havia estat privada durant els 40 anys de la dictadura franquista. Bé, aquest nou estatut definia Catalunya com una nacionalitat i reconeixia la Generalitat com la institució política de l'autogovern. Mireu, segons aquest estatut, el poder legislatiu, o sigui, el poder de fer les lleis, està en mans del Parlament, que ha de ser escollit per sufragi universal. Molt important, això. El poder executiu, i el poder executiu vol dir executar les lleis, o sigui, vol dir fer complir les lleis, és exercit pel govern de la Generalitat, que està formada per el president de la Generalitat i el Consell Executiu, que són els consellers de la Generalitat. Per últim tenim el poder judicial, que és el que jutja i sanciona o castiga a qui no compleix la llei. Doncs al cim, a dalt de tot del poder judicial, hi ha el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. L'Estatut també establia el català com a llengua pròpia de Catalunya de manera cooficial juntament amb el castellà. També es preveia la creació d'una policia autonòmica, que serien els futurs Mossos d'Esquadra. Econòmicament, Catalunya es financiaria amb les transferències econòmiques que li faria l'Estat i amb recursos propis que pogués crear el govern de la Generalitat. El tema del finançament sempre va ser i continua sent un tema difícil i problemàtic. A més, la Generalitat tindria unes competències exclusives com el dret civil català, el turisme, la cultura, la investigació, l'ordenació del territori, o sigui, vol dir la divisió en comarques, l'educació i altres, i algun altre. Però també tindria unes competències compartides amb l'estat espanyol, com per exemple el treball, la justícia, el tema dels ports, dels aeroports, del medi ambient, de les institucions penitenciàries, que vol dir les presons i això, etc. Bé, i anem ja amb el tercer i últim apartat que dediquem a aquest tema. Mireu, l'any 1980 el sistema de partits polítics de Catalunya era molt més plural que el que hi havia a Espanya, on cada cop més el panorama polític estava dominat per dos grans partits que eren el PSOE i el PP. A Catalunya, el panorama polític estava format per 5 formacions que tenien representació al Parlament. Eren Convergència i Unió, o sigui, CiU,
el Partit dels Socialistes de Catalunya, o sigui, el PSC, Esquerra Republicana de Catalunya i la coalició d'Iniciativa per Catalunya Verds i, finalment, el Partit Popular. El 20 de març de 1980 es van celebrar les primeres eleccions democràtiques al Parlament de Catalunya i el partit de Convergència i Unió doncs, va guanyar, seguit de molt a prop per al PSC, per al Partit dels Socialistes de Catalunya, de Joan Reventós. El 24 d'abril es va fer el debat d'investidura al Parlament i Jordi Pujol va sortir escollit com a primer president de la Generalitat de Catalunya recuperada o restablerta, com li vulgueu dir. Com van ser aquests governs de Convergència i Unió? Doncs mireu, el govern de la Generalitat va estar en mans de Convergència i Unió durant 23 anys. El seu líder, Jordi Pujol, va ser elegit, escollit, president de la Generalitat 6 vegades consecutives. I quines van ser les seves principals actuacions? Doncs mireu, sobretot van anar dirigides a consolidar les institucions catalanes. També a desenvolupar, a crear una policia autonòmica, o sigui, els Mossos d'Esquadra. També van dissenyar un model sanitari i un model educatiu propis de Catalunya. I també van impulsar l'ús de la llengua catalana. El tema de la llengua i de la catalanització de la societat van ser 2 aspectes molt importants. Calia recuperar la llengua i la cultura catalanes, doncs que la dictadura franquista havia volgut eliminar, aniquilar. Però també calia mantenir la unió, la cohesió d'una societat on hi havia un important nombre d'immigrants. Penseu que a Catalunya van arribar molts immigrants per treballar a les fàbriques catalanes vinguts des d'Andalusia, des d'Extremadura, des de molts llocs d'Espanya. L'any 1983, la llei de normalització lingüística tenia com a objectiu promocionar el català a l'ensenyament, a l'educació, també a l'administració, a la premsa, en totes les publicacions generals i també a les emissores de ràdio i a la televisió. En aquest aspecte va ser molt important la creació de canals televisius a Catalunya, com van ser TV3 i el Canal 33. I també és importantíssim que el català es convertís en la llengua vehicular de l'ensenyament primari i secundari a l'escola. El 1987, amb la Llei d'Ordenació del Territori, Catalunya quedava configurada, formada en 41 comarques. Després de les eleccions al Parlament de Catalunya, que es van celebrar el 16 de novembre del 2003, va haver un pacte, una coalició entre el Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa per Catalunya Verds, que van arribar a un acord per constituir una majoria parlamentària. Aquest acord entre aquests 3 partits polítics es coneix amb el nom del Pacte del Tinell, perquè es va signar, es va firmar al Saló de l'antic Palau Reial de Barcelona. Aquest pacte va fer possible que el president de la Generalitat fos el candidat socialista Pasqual Maragall, que havia estat alcalde de Barcelona des de l'any 1982 fins a l'any 1997. És l'alcalde de Barcelona que, entre altres coses, va portar els Jocs Olímpics l'any 1992. Bé, el seu mandat va estar marcat per un fort impuls a les polítiques socials
sobretot en la millora de l'educació i la sanitat, i també de manera molt especial en la reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. L'any 2006, un cop aprovat l'Estatut d'Autonomia, del qual ara us en parlaré tot seguit, doncs Esquerra Republicana hi va votar en contra d'aquest nou estatut, i això va obligar a que el president Pasqual Maragall hagués de remodelar el govern de la Generalitat, perquè Esquerra Republicana en va sortir. I aleshores doncs, aquell govern va quedar només amb persones del Partit dels Socialistes, del PSC i d'Iniciativa per Catalunya. I aleshores va haver de convocar eleccions anticipades. Però Pasqual Maragall va anunciar que ell plegava. I aleshores José Montilla va ser el nou candidat del PSC a la presidència de la Generalitat. Bé, aquelles eleccions que es van celebrar el mes de novembre del 2006 van portar el triomf de Convergència i Unió i del seu candidat, que en aquells moments era Artur Mas, però no va convertir-se en president de la Generalitat perquè es va formar de nou un govern tripartit entre PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya. I aquest nou govern tripartit va portar a la presidència a José Montilla. El principal projecte del govern del tripartit, de la primera etapa, que presidia Pasqual Maragall, va ser l'elaboració d'un nou Estatut d'Autonomia per Catalunya que reconegués sobretot el caràcter nacional de Catalunya, que ampliés les competències de la Generalitat i, molt important, que millorés el sistema de finançament, el sistema econòmic de Catalunya. Bé, el text de l'Estatut va ser aprovat al Parlament de Catalunya el 2 de setembre de l'any 2005, amb el vot favorable de tots els partits polítics, excepte del Partit Popular. Però ja sabeu que després aquest estatut havia de ser aprovat al Congrés dels Diputats de Madrid. Doncs això va ser molt llarg i molt difícil, tot i que el PSOE s'havia compromès a donar-li suport. Concretament, el president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, va pronunciar aquella famosa frase que deia «Aceptaré el estatuto que apruebe el Parlamento de Catalunya», cosa que no va ser així. Bé, finalment, i després de que l'Estatut va ser molt retallat, es va aprovar a Madrid el mes de març de l'any 2006. I el 18 de juny del 2006, l'Estatut era aprovat en referèndum pel poble de Catalunya, tot i que amb una elevada abstenció. El Partit Popular hi va estar en contra d'aquest estatut, perquè deia que se li donaven a la Generalitat masses competències i que el sistema financer tampoc no era el que tocava. Aleshores, va interposar davant del Tribunal Constitucional un recurs d'inconstitucionalitat contra l'Estatut. Bé, mireu, l'any 2010 el Tribunal Constitucional va retallar el nou estatut. I per aquest motiu, el 10 de juliol d'aquell any 2010, va haver a Barcelona una gran manifestació sota el lema «Nosaltres decidim, som una nació». En aquells moments, el cap de l'oposició era Mariano Rajoy, del Partido Popular, i havia demanat que es fes un referèndum a tota Espanya sobre aquest nou Estatut d'Autonomia de Catalunya. I aleshores el que va fer va ser una recollida de firmes, de signatures per tota Espanya. 4 milions en va recollir, sota el lema «Todos tenemos derecho a opinar». Es van celebrar unes noves eleccions el 28 de novembre de l'any 2010 que va guanyar Convergència i Unió i que van portar a Artur Mas a convertir-se en el nou president de la Generalitat de Catalunya. Va prendre el seu càrrec concretament el 27 de desembre de 2010.
La diada de l'11 de setembre de l'any 2012 hi havia a Barcelona una gran manifestació amb més d'1 milió de persones que reclamava que Catalunya es convertís en un nou estat d'Europa. Començava així el gran moviment independentista que hem estat vivint aquests últims anys. Doncs la importància d'aquest canvi de model, de relació de Catalunya amb Espanya, que comportava aquesta reivindicació massiva i popular, va fer necessari, segons el president de la Generalitat d'aquells moments, que era Artur Mas, convocar unes noves eleccions anticipades que permetessin conèixer, per mitjà del sufragi, del vot, si la població si estava a favor o no, quin era el posicionament de la gent. Aleshores, els partits polítics que en el seu programa electoral van assumir aquest compromís d'impulsar un procés per canviar aquest model de relació de Catalunya amb Espanya, o sigui, vaja, el que diem els independentistes, van fer possible que van guanyar les eleccions i van obtenir 107 escons d'un total de 135 que hi ha al Parlament de Catalunya. Convergència i Unió va guanyar de nou les eleccions en una jornada electoral que va tenir una participació rècord del 68%. Artur Mas va tornar a ser investit president de la Generalitat el 21 de desembre de l'any 2012, amb el suport d'Esquerra Republicana de Catalunya. El 27 de setembre de l'any 2015 es van celebrar eleccions anticipades al Parlament de Catalunya, que va guanyar la coalició de Junts pel Sí, una coalició, recordeu que és una unió de partits. Estava formada per Convergència Democràtica de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya. Faig un parèntesis. Fixeu-vos que us he dit Convergència Democràtica de Catalunya, que és un partit polític. Abans us he parlat de Convergència i Unió. Convergència i Unió és una coalició de dos partits, una unió de dos partits, que era Convergència Democràtica de Catalunya i Unió Democràtica de Catalunya. Fet aquest aclariment. Doncs el candidat d'aquesta coalició de Junts pel Sí era Artur Mas. Però Artur Mas no va ser investit president de la Generalitat perquè no va tenir els vots necessaris en el Parlament. Després d'un mes de negociacions amb la CUP, es va investir president a un nou candidat, que era l'exalcalde de Girona i president de l'Associació dels Municipis per la Independència, i era Carles Puigdemont. Mireu, no podem oblidar el paper importantíssim que en tot aquest panorama polític van tenir dues associacions no polítiques. Una va ser la ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, que s'havia format l'any 2011 i que presidia Carme Forcadell, que demanava un referèndum a Catalunya per saber el posicionament de la població catalana respecte a la independència, i que va fer famós el seu crit «President, posi les urnes», dirigit a Artur Mas, que en aquell moment presidia la Generalitat. I tampoc no oblidem el paper que va tenir Òmnium Cultural, presidit en aquells moments per Muriel Casals. El dia 1 d'octubre de l'any 2017 es va celebrar un referèndum d'independència a Catalunya, tot i que l'estat espanyol l'havia declarat il·legal i inconstitucional. Aquell dia es van produir diverses i molt violentes càrregues policials que van suposar un total de més de 1.000 ferits de diversa consideració. Tot i així, més de 2 milions de persones van votar amb un 90% favorable a la independència de Catalunya, que després seria proclamada
pel Parlament de Catalunya. El 10 d'octubre de 2017, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, va declarar la independència. El Parlament de Catalunya va aprovar amb 70 vots a favor, 10 en contra i 2 en blanc, doncs va aprovar aquesta declaració i va instar el govern a aplicar els efectes per fer efectiva aquesta declaració d'independència. Bé, la votació es va dur a terme dintre d'una urna i de manera secreta, tal com havien demanat els grups de Junts pel Sí i la CUP. En aquesta votació no hi eren els diputats de Ciutadans, Ciudadanos, ni del PSC, dels socialistes, ni el Partit Popular de Catalunya, que van abandonar l'hemicicle, al Parlament. Bé, el govern espanyol, presidit en aquells moments per Mariano Rajoy, del Partit Popular, amb el recolzament del PSOE, dels socialistes, i també de Ciutadans, de Ciudadanos, van aplicar l'article 155 de la Constitució espanyola i van anul·lar o van intervenir, a l'autonomia catalana. Van destituir dels seus càrrecs el president Carles Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras i a tot el govern, i van limitar les funcions del Parlament i van controlar tota l'administració catalana, fins que van fixar un plaç de 6 mesos per convocar eleccions autonòmiques. El president Carles Puigdemont i els altres 13 consellers de la Generalitat i també la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, a l'empara d'aquesta aplicació de l'article 155 del govern d'Espanya, van ser cessats dels seus càrrecs, van ser imputats en un judici i aleshores alguns d'ells van marxar a l'exili, on encara hi són, i altres van anar a la presó, on s'hi van estar més de 3 anys. Mariano Rajoy, el president d'Espanya, del Partit Popular, el 27 d'octubre de 2017, en el marc aquest, sempre de l'article 155 de la Constitució, va convocar eleccions anticipades per al dia 21 de desembre del 2017. Aquelles eleccions les va guanyar Ciutadans, Ciudadanos, amb Inés Arrimadas al capdavant, amb 36 diputats. Però els partits independentistes, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, els 3 partits independentistes, van sumar els seus escons i en van aconseguir 70. Penseu que la majoria absoluta en el Parlament de Catalunya és de 68. Així que Quim Torra es va convertir en el nou president de la Generalitat de Catalunya. Però el 28 de setembre de l'any 2020, el president de la Generalitat, Quim Torra, va ser inhabilitat per al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I per què? Doncs perquè va desobeir a la Junta Electoral Central, perquè en campanya electoral no va despenjar una pancarta que hi havia al Palau de la Generalitat que demanava l'alliberament dels presos polítics, dels polítics catalans que estaven empresonats, que estaven a la presó, i del retorn dels que estaven a l'exili. Així que Pere Aragonès, d'Esquerra Republicana, que en aquell moment era el vicepresident de la Generalitat de Catalunya i també era conseller d'Economia i Hisenda, va convertir-se en president de la Generalitat en funcions. Però es van convocar unes noves eleccions per al dia 14 de febrer de l'any 2021. I en aquelles eleccions es va formar un nou govern. El 21 de maig del 2021, Pere Aragonès era investit nou president de la Generalitat de Catalunya. Fins a data d'avui de fer aquest vídeo, que estem a maig de 2022, i aquí
doncs deixo això, aquest resum de la Generalitat. Bé, espero que us ajudi a preparar els vostres temes, exàmens i aprendre moltes coses de Catalunya i us espero en el proper vídeo. Moltes gràcies!